Un dia després que el Comitè de Drets i Garanties del Partit Popular expulsés del partit Antoni Pastor, el Batlle de Manacor ha comparegut avui per explicar que qui l'ha expulsat de la formació no ha estat el partit, sinó el president José Ramón Bauzá. Pastor diu que la causa ha estat la manca de diàleg existent. Pastor assegura que continuarà exercint el càrrec de batlle i a més diu que no abandonarà l'acte de diputat del Parlament. Pastor diu que se sent maltractat pel líder popular i creu que correspon a un problema personal del president amb ell. Pastor ha anunciat que no presentarà al·legacions al Comitè Nacional i ha manifestat que el partit s'ha radicalitzat i allunyat del centre. Sobre el seu futur ha avançat que no té cap decisió presa. Jo crec que la meva desgràcia va començar el dia del debat de l'estat de la comunitat. Jo crec que va ser l'única persona que no se va alegrar de l'èxit que van tenir en aquest grup parlamentari davant aquest debat. Jo crec que a partir d'aquí la relació va anar empitjorant. No ha existit pràcticament aquest tipus de diàleg i a pesar que jo aquest darrer mes l'he cercat, la veritat és que no hi ha hagut ni una resposta. Jo no he tingut ni una cridada ni un comentari del president antes de la votació ni després de la votació. Per tant, jo no tenc res que dir del Partit Popular. Però el PP considera que qui s'ha radicalitzat és Antoni Pastor. El PP assegura que el batlle és un trànsfuga i no entén per què implica el president del PP, José Ramón Bauzá, en el que consideren és una creuada contra la formació. Els qui se ridiculitzen, els qui se'n van, són precisament aquelles persones que surten. És una manera com una altra de voler passar la patata calenta en el veïnat, però no és vera. Fins a bosque dels 21.000 i pico d'afiliats que hi ha, o dels més de 20.000 d'afiliats, només n'hi ha un o dos que diuen que se ridiculitzen. I això me fa recordar quan era petit, que no hi havia remei de fer la volta en el ball de vot quan anava a classe. I un dia li vaig demanar a la professora, i no podria ser que tots els altres ho fessin malament i jo ho fes bé. Se va posar a riure i la resposta era evident. Jo crec que això, quan som més grans, ho hem d'aplicar.